esta práctica, después de repasar en la primera la anatomía macroscópica del encéfal dels vertebrats, el que anem a fer és començar a la preparació de preparacions histològiques per a observar l'anatomia microscòpica. Com ja sabeu, per a obtenir teixit d'animals, el que primer fem és sacrificar els animals, en aquest cas mitjançant una perfusió intracardíaca, en la qual rentem el sistema circulatori amb una solució salina o de tampó i després fixem els teixits amb paraformaldehid. Com el que necessitem és obtindre teixit cerebral, una vegada perfós l'animal, obtenim el seu encèfal i a continuació hem de fer talls histològics. En els talls que vosaltres aneu a treballar són talls de rata o de ratolí que estan aconseguits mitjançant microtomia de congelació. Això que tenim ací és un micròtom de congelació i la mostra que tenim és un encèfal de ratolí. L'encèfal, a banda d'estar perfós amb paraformaldehid, també està crioprotegit amb una solució de sacarosa al 30%. I com veieu en la peça, el que fem és col·locar-la en una plataforma que està congelada a uns 30-35 graus sota zero, la envoltem en la mateixa solució de crioprotecció de sacarosa al 30% i anem a fer talls coronals. Com que per a un experiment de tipus no necessitem obtenir tots els talls, el que anem a fer és el que s'anomena talls seriats. Anem a obtenir talls a 40 micres, com veieu en la rodeta del micròtom, d'acord? I el que anem a fer és anar obtenint les diferents parts de l'encèfal i els anem a distribuir amb 6 sèries. De manera que amb un encèfal podem tindre fins a 6 experiments. Això ens permetrà reduir el número d'animals que utilitzem en un experiment donat. Com sabeu, és una de les coses que hem d'aspirar és a reduir el número d'animals per a reduir el seu patiment. Això és molt, molt senzill. Amb el micròtom, simplement agafem el primer tall i el posem en el primer Eppendorf. Agafem el segon tall, el posem en el segon i així anem obtenint els talls a 40 micres d'encèfal de ratolí. Si volguérem talls més fins de 40 micres, que per algunes aplicacions seria desitjable, aleshores no podríem utilitzar microtomia de congelació, tindríem que utilitzar microtomia de parafina, però per als nostres objectius amb la microtomia de congelació tenim prou. Ja hem vist com podem obtenir talls histològics d'encèfal de ratolí o de rata, el que tenim així és de rata, i ara el que anem a fer és aprendre com es preparen, valga la redundància, les preparacions histològiques i a la mateixa vegada anem a practicar com estan distribuïdes les diferents estructures anatòmiques des de la part anterior de l'encèfal fins a la part posterior. El primer que anem a fer és rentar els talls que els tenim en una solució de sacarosa al 30%. Per això el que faré serà ordenar-los, primer en una placa, rentar-los en tampó i després en la segona placa tenim gelatina al 0,2%. De manera que primer rentem la solució de sacarosa i després podem rentar bé en gelatina que ens servirà també per a pegar els talls sobre els portes. Com veieu, els talls són transparents perquè no estan tenyits encara. Per això el que anem a fer, per a que sigui més fàcil muntar-los, és emprar una fulla negra, ara veureu el contrast, com ara sí que és més fàcil d'observar. Veieu que els talls estan en sacarosa i no estan a l'atzar, evidentment, perquè estan assessorant. Del que es tracta ara és, en primer lloc, com hem dit, de rentar-los bé en tampó, per això el que podem fer és agafar-los
amb molta cura amb un pinzell. Jo vaig agafar uns quants, vosaltres teniu que, en la pràctica real, agafar-los tots. Val? Vaig agafar uns quants que tinguin els nivells més representatius que vam també estudiar en la pràctica 1. Recordeu que en la part més anterior tenim el còrtex i el subcòrtex, a continuació tindrem el diencèfal. Això és el mateix que vam veure en l'encèfal de corder, però ara en l'encèfal de rata i ratolí ho veurem a nivell més microscòpic. Val, més o menys amb això ja tenim una representació de tot l'encèfal. Torne a dir que vosaltres en la pràctica real agafareu un de tots. Tindrem que rentar-los bé per a llevar bé la sacarosa al 30%. I a continuació els posarem en una solució de gelatina al 0,2%. Això tindria que durar uns 2-3 minutets. En realitat, en el laboratori fem banys més exhaustius, de 10 minuts, però com és per a practicar, doncs és com en els programes de cuina, que de repente alguien ya no se treu una paella en tot cuinat, pues el mateix, fem així. Anem a fer un bany de 30 segonets amb la gelatina i una vegada tenim tots els talls amb el seu bany i ben impregnats de gelatina, hem de aprendre a ordenar-los des de la part anterior fins a la part posterior. Val. Pareix una cosa difícil, però amb l'ajuda de l'atles estereotàxic i de els diferents esquemes que teniu a l'abast en l'aula virtual, no és tan difícil. Si recordeu, en la part més anterior, el primer que teníem eren els bulbs olfactoris. Anem a veure si en aquesta placa tenim algun exemple de bulbs. Això és un bulb amb un trosset d'escorça prefrontal. Veieu que està ell a soles perquè, com recordeu de la pràctica de la dissecció, a aquest nivell encara no, el cos callós encara no està unint els dos hemisferis. A continuació tenim aquest tall que conté còrtex i subcòrtex. Fixeu-vos que en el cas de l'encèfal del corder teníem una escorça girencefàlica, en el cas de la rata i el ratolí és una escorça llisencefàlica. Per tant, el còrtex té un aspecte prou diferent, però encara podem distingir el subcòrtex, que és exactament igual. Si anem una mica més cap a darrere, el que trobarem serà el còrtex, l'hipocamp i el diencèfal, que té una part dorsal, que és el tàlem, i una part ventral, que és l'hipotàlem. D'acord? I si anem encara més cap a darrere, el que tindrem serà el tegment, el mesencèfal, que, com veieu, encara conté un poc d'escorça per dalt. Si anem encara un poc més cap a darrere, el que tenim és el cerebel i el pont, amb el seu quart ventricle. Evidentment, això és el que teniu que fer, però amb tots els talls, seguint els esquemes que teniu a l'abast en l'aula virtual.
Una vegada ja els tenim ordenats, el que anem a fer és muntar-los en el porta. Per això, agafem una altra plaqueta, fiquem gelatina, prou de gelatina, agafem el porta. Veieu que els portes tenen una part esquerra on podem apuntar el codi de l'animal, que seria el que teniu en el pot. I el que farem aleshores serà, amb l'ajuda del pinzell, pareix difícil però no ho és simplement una qüestió de paciència i de tècnica, agafem el tall des de la part anterior fins a la part posterior, agafem el primer tall, l'agafem amb el pinzell i amb un moviment rotatori el deixem ben extès sobre el porta. Si veieu que a la primera no ix bé, aleshores podeu tornar-lo a la gelatina o ajudar-vos de dos pinzells. Ahí tenim el primer, anem a ficar el segon. Normalment nosaltres al laboratori els ordenem en columnes, de manera que el primer tall està dalt a l'esquerra, el segon està baix d'aquest tall i el següent està en la següent columna, però també podeu ordenar-los per fileres si vos sembla més fàcil. Veieu que a poc vaig estenent-lo. Una cosa que és important en aquest moment és que el que sobre de líquid s'ha d'eixugar una miqueta amb el pinzell sense deixar que s'escorrega el tall. Es posa en vertical el porta i així tenim ja l'excés de líquid, el llevem perquè no ens interessa que hi hagi molt de líquid, només volem una capa molt fina per a que actuï com de pegament. Això se continua fent amb la resta fins que tenim tot l'encèfal muntat. És una qüestió, com dic, de paciència. Al final el que tindrem serà una preparació que després ens servirà, per exemple, per a fer una tinció. El que tenim al final és una preparació com aquesta, que haurem tenyit i que haurem ficat un cubre per sobre. Una vegada tenim els talls muntats sobre els nostres portaobjectes, ja tenim les preparacions preparades per a tenyir-les o bé realitzar una immunohistoquímica en porta per a detectar algun marcador que ens interessi per al nostre experiment o bé per a realitzar una hibridació in situ, el que necessitem per al nostre experiment, d'acord? Així vaig a ensenyar-vos, anem a fer una simulació de què faríem si volguérem fer una tinció qualsevol. El que faríem seria, com sabeu, ficar una bateria d'alcohols creixents. Ficaríem les nostres preparacions, ja veieu que aquestes ja estan tenyides, en un carret, d'acord? I el que faríem seria, en primer lloc, introduir-les en la nostra tinció, la que vulguem, per exemple, per a teixit nerviós gastem molt una tinció que s'anomena de Nissl, que gasta un colorant que és el violeta de Cresil, la veureu en les preparacions del laboratori. Aquesta tinció és molt ràpida, en mig minut ja ho tindríem, i a continuació, per a poder cobrir-les amb un cubre, el que faríem seria deshidratar-les amb alcohols de concentració creixent, perquè la tinció està dissolta en aigua i el pegament que gastem per al cubre és un pegament que s'ha de dissoldre en xilol. El xilol necessita que la preparació estigui totalment deshidratada. Per això el que faríem seria banys en alcohol de 70, dos banys de 10 minuts, de 96, dos banys de 10 minuts, alcohol absolut, dos banys de 10 minuts i finalment el xilol. Una vegada les preparacions estigueren en el xilol, el que faríem seria agafar-les, sempre és important amb guants i sempre treballant en campana perquè tots aquests reactius són nocius per a la nostra salut, i els col·locaríem un cubreobjectes amb un pegament de tipus entellant. Amb això ja tindríem la nostra preparació preparada per a observar el microscopi.